La pluja no havia estat convidada a estar al Collano Lleida, però ha sigut determinant per al resultat. Cadascú dels 45 minuts s'ha convertit en una pel·lícula totalment diferent. Els primers, dominats per un joc net, amb passes precisos que han deixat veure les ganes dels dos equips per aconseguir la victòria. Oportunitats pels dos, però les defenses han fet bé el seu treball. Però l'inici de la segona part ha arribat acompanyat per la forta pluja que ha enxarxat el Collao en tan sols uns minuts. Aprofitant una relliscada del defensa català Jaume per l'aigua, Carpio ha ficat per davant l'Alcoyano en el minut 49. Però la pluja no ha beneficiat tan sols els locals i en un minut el Lleida li ha donat la volta al partit. Un gol de Marc Serallés i un altre de Txeli ha posat l'1-2 definitiu, aprofitant també uns errors de la defensa alcoyana. Així, el Lleida s'emporta del Collao la seva primera victòria de la temporada. No sé si és el dia que hem jugat pitjor, però segur que és el dia que el rival ens ha apretat més. I dels 4 partits que hem jugat fins ara, doncs avui l'Alcoyano ens ha posat segurament el dia que més hem patit. Ens han dado vuelta en un minuto, en un partido que hemos hecho lo difícil, se nos ha puesto de cara al inicio de la segunda parte. Y bueno, pues dos errores nos han dado al traste con el trabajo.